Els carrers de Reus, com dèiem, es converteixen durant uns dies en una gran carpa de circ. Aquesta tarda arrenca Trapezi amb propostes de circ de diferents parts del món, coincidint, a més, com saben, amb aquesta polèmica sobre si en el circ hi ha d'haver animals o no. Anem fins a Reus, allà hi tenim a la Laura Soler. Bon dia, Laura. Explica'ns amb quin espectacle es posa en marxa Trapezi aquest any. Hola, bon dia, Helena. Doncs aquest any Trapezi s'inaugura amb aquest espectacle que estan ara mateix acabant de preparar al darrere meu, amb aquest gran escenari que s'ha muntat al Parc Sant Jordi. És un espectacle que es diu Domus i és un espectacle que estan preparant tres companyies i diferents artistes que després participen a Trapezi durant aquests quatre dies, que, com molt bé deies, omplen Reus de circ, amb espais a l'aire lliure com aquest i també amb espais tancat. Són més de 30 companyies, unes 37 companyies que porten espectacles de tot arreu del món. La majoria són catalanes, però també hi ha més d'una dotzena que són internacionals d'altres països, perquè es vol donar aquest caire internacional, no? De ser una plataforma de les companyies de circ i un punt de trobada. Aquest espectacle es diu Domus, com us deia, és un espectacle de cabaret, però qui ens pot explicar ben bé com és l'espectacle aquest i els que es faran durant aquests quatre dies és el director artístic, en Jordi Gaspar. Hola, Jordi, bon dia. Hola, bon dia. Dèiem que ara s'està acabant d'ultimar aquest escenari per aquest espectacle d'aquesta nit que inaugureu Trapezi. Amb quines expectatives, Jordi? Home, amb expectatives molt bones. Portem bastants canvis, nous formats, noves escenes que hem fet per aquest any i amb moltes ganes de que comenci ja, que portem tot un any preparant la fira. Dèiem que hi participen una dotzena de companyies internacionals de diferents països, de més d'una desena de països, perquè es vol donar també aquest caire internacional. El Trapezi sempre ha tingut aquesta doble vessant, no? Portar el circ, que s'està fent a l'estranger perquè el sector pugui veure amb quin ordre estan a fora fronteres d'aquí, i també la internacionalització de les companyies d'aquí. De fet, ja hi porteu 18 anys, tu fa 3 anys que ho dirigeixes, i has pogut veure aquesta progressió, aquest assentament en la societat, d'acceptació més del circ? Com s'accepta la societat? T'agrada el circ? El circ encara... La gent té una connotació una miqueta antiga del circ, del circ una miqueta en decadència, tot i que hi ha circs tradicionals fantàstics. A la gent li costa copsar aquest nou circ, potser més escènic, potser que pot omplir carrers, places, com per exemple l'Elefant, que està arribant ara mateix davant nostre. El circ té una àmplia gamma de formats, d'espectacles, que poden cobrir qualsevol tipus de programació, i és el que intentem explicar des d'aquí, que hi ha un circ realment per tot tipus de públic. Sí, de fet, ara ens arriba aquí un elefant que és de cartró pedra, que no és de veritat, perquè ara mateix hi ha aquesta polèmica, no?, de que s'ha portat al Parlament 5 grups parlamentaris que volen abolir la presència d'animals al circ. Què en penseu vosaltres al sector d'això? Home, pensem que és un despropòsit, directament. Pensem que ara que només es parla de circ, es parla de prohibició i concretament dels animals, amb la feina que tenim, amb tota la feina que s'ha de fer per legislar la nostra professió, i creiem que, bueno, sembla molt fàcil atacar un sector petit, que poca gent protestarà, però que és un despropòsit. Igualment, jo sempre dic que si hi ha males praxis a la política també, i no per això hauríem de treure tots els polítics. Jo crec que en la política el que s'hauria de fer és legislar i trobar bones maneres perquè els animals puguin conviure en el circ. Hi ha carreres de cavalls, hi ha passes d'animals de bellesa, hi ha moltes coses, els correbous, per exemple, i no entenc per què ara s'ha de prohibir els animals en el circ, siguin salvatges o no, eh? No obstant, aquí a Trapezi no hi ha d'animals, no? Tots els espectacles són sense animals. Hi haurà alguna sorpreseta i han vingut diversos animals, sempre han sigut animals domèstics, i van haver números amb burros, i van haver números amb cavalls, amb gossos també, i aquest any hi ha una petita sorpresa que esperarem que la gent descobreixi a on està. Una sorpresa que no rebrà una multa després? No, esperem que no, encara no, i com que segur que no passarà la llei, estem convençuts que podrem continuar treballant amb els animals. Parlant de sorpreses, tenim aquí al costat una de les carpes d'un espectacle que participarà aquest any a Trapezi. Que podríem espiar una mica què ja estan fent a dins? Sí, ja estan treballant una miqueta, podem entrar. És una companyia francesa, Bête de Foire, que acaben d'estrenar fa poquíssim aquest espectacle. Tornem a recuperar una vela, que feia 2-3 anys que no podíem portar una vela aquí a Trapezi, i estem contentíssims compartint amb l'espai del cabaret, i estem contentíssims que la gent podrà tornar a veure una vela. Passem a dins. Doncs passem cap a dins. Deixem les cortines obertes perquè la càmera pugui entrar. Bruno.
Doncs ara estem dins d'aquest espectacle, com ens comentava en Jordi. És un espectacle d'acrobàcies fet per dos artistes francesos. És un espectacle molt intimista, no, Jordi? Sí, és un espectacle molt intimista, bastant en silenci, treballen amb marionetes, amb dansa, amb manipulació d'objectes, que fan barrets, fan pilotes de rebot, i és una parella costura, també, integren la costura a dins de l'escriptura de l'espectacle, i és un espectacle molt intimista i de petit format. Aquest seria un dels exemples que podem veure aquests dies a Trapeci, però també hi ha espectacles per tots els públics, no? Des de la direcció el que procurem és que tothom pugui trobar un espectacle que li agradi. Evidentment hi ha espectacles de carrer, molt multitudinaris, espectacles multidisciplinars, parletes petites, de proximitat, molts espectacles. Hem ocupat potser més sales que de normal. El circ està avançant cap a fer propostes de sala i és això el que volem, no? Tota aquesta mescla de llenguatges i innovació a l'obra d'escriure per aportar coses, com totes les arts escèniques volen captivar el públic, el circ busca les seves maneres d'expressió per tal d'arribar a tot el públic. I ja per acabar parlem de números, perquè és una cosa estranya, teniu més pressupost, i això no és habitual últimament, que hi hagi una fira amb més pressupost. Com ha anat tot això? Ha sigut difícil lluitar-ho, hi ha hagut un canvi de qui organitzava el festival, havíem d'assumir algunes despeses més i hem lluitat moltíssim perquè entenguessin la necessitat de que si havíem d'absorbir més coses dins del pressupost, doncs poguéssim augmentar de pressupost, que contràriament a tots els altres festivals es veurà disminuït. També cal dir que el Trapeci, amb una visió de 5-6 anys, havia perdut la meitat del pressupost, en conseqüència havíem perdut un 50%, i els altres festivals o fires no tant. Aleshores, bueno, és un petit favor que han entès i que ens han fet a conseqüència de que havíem d'acceptar més coses a dins del pressupost. No obstant, la filosofia d'aquest festival no és recaptar, perquè les entrades estan entre 5 i 10 euros, no? I la majoria d'espectacles són gratuïts. Exacte, no ens nodrim de les entrades. El que sí ens agrada que la gent entengui és que tots els espectacles s'haurien de pagar, per mi, però procurem que sigui una fira i un festival per la ciutat molt popular, que tothom pugui veure molts espectacles gratuïts, i com tu has dit, a 5 euros la majoria d'espectacles que són 9 de pagament, i n'hi ha 3 a 10 euros i la resta a 5, creiem que és un preu totalment assequible per tothom i que crec que val la pena també que la cultura té un preu i mengem. Doncs molt bé, moltes gràcies Jordi per totes aquestes explicacions. I Helena, ja ho heu sentit, durant 4 dies Reus s'omple d'espectacles de circ, 4 dies on es poden veure doncs, espectacles tan bonics i tan intimistes com aquest que en acabem de veure un petit tast. Però des de Reus, i qui li agradi el circ, doncs ja sap, pot anar fins a la ciutat de Reus en aquest certamen anomenat Trapeci.